Hola, mis amigues, com esteu? Este vídeo és la continuació, la segona part del vídeo d'ahir. Si no l'heu vist, busqueu-lo, en el que així a casa continuem presentant-vos invents casolans que hem fet per enfrontar-nos al coronavirus. Això és una mascareta, però jo d'això ne puc traure dos. Tallar la mascareta en dos, val? I aleshores, ara... Què? Ja dos. És que hi ha sombra només de veure-ho. Ne fiques una, ara això d'ahir fa de filtre, encara conservem l'altra meitat per un altre ús i el xiquet està ara perfecte per enviar-lo al supermercat. Per descomptat, aquestes mascaretes es poden adaptar a tots els membres de la família. La meva dona, per exemple, m'ha demanat que li fabricara una a ella, adaptada a les seues necessitats. Com podeu veure, porta tot el kit necessari per a practicar el que més fa ella estos dies a casa. I, sens dubte, una part fonamental d'esta motxilla és això que n'hi ha així, que ja prepara la mescla de la ginebra i de la tònica per a els gin tònics que ja ixen directament d'ací per a poder-los disfrutar. Està totalment automatitzat. I així se pot seguir treballant i fent la neteja per casa sense problemes. Està bo això, fresquet? Molts també m'esteu preguntant per la motxilla propulsora que vaig presentar ahir. És un model molt complicat de fabricar, però tinc un sistema molt més fàcil que tots podeu fer a casa. Mireu-ho. Bé, este altre prototip també és molt fàcil de fer a les vostres cases. Només necessita un casc, com els de xiquets d'anar en bicicleta, i la típica esterilla d'anar a la platja. És un sistema de protecció. En aquest cas, si l'infectat s'acostara tossint al xiquet, es un infectat. I la tos ja no travessa. Molt bé, fill. Un xiquet. Mare, un xiquet! Ai! Un sistema de protecció també molt eficient és la motxilla equipada amb airbag. Com podeu veure, així està el subjecte de prova, que porta una bomba així que quan nota la proximitat d'un infectat s'activa. Activa sistema, com podeu veure, s'ufla, és un poc lent, no? És un poc lent, donaria temps a que te tossiren damunt 70 vegades i a banda de lent també necessita un poc de tub i sempre una altra persona que t'ha d'acompanyar, que és la que porta la bomba per a unflar, però si li dones temps és supereficient. Ja estaria, com veieu, està mantenint la distància de seguretat. És impossible que jo em puga acostar a infectar el xiquet. Perquè el rebote, és que el rebote. Això és fantàstic. És una mà extensible que està feta amb la lama d'un somier i això serveix, per exemple, per a cridar l'ascensor, agarrar algunes coses. A més, esta mà extensible és un llançador de mascaretes també de seguretat. Com veieu, consta d'una mascareta i un percutor per a llançar-la. De forma que si vas pel carrer i se t'acosta una persona que tu consideres que podria estar malalta i la vols ajudar, li dius: un moment! Auto ahí! No t'acostes. Abans de parlar, posa't una mascareta. Ja, doncs, li tires la mascareta i la persona l'agarra i se la posa. Mireu altra volta, és com disparar als patos. Infectat! Ens veiem demà. Adeu! Give me 5!